Paris Hilton es va fer esperar. Passaven minuts de les dues de la matinada quan la polifacètica americana va arribar entre l'expectació de càmeres de televisió i fotògraf. Hilton els va sorprendre unint-se en un joc de fotografies mútues i atenent els seus fans i fins i tot la que podria ser la seva doble. La seva entrada al protocol va enlluernar els presents amb un vestuari escollit fins a l'últim detall per a l'ocasió. Estic molt contenta de tornar. És el meu quart any com a discjòquei d'Amnesia. És el meu club preferit del món. És molt divertit, tinc moltes sorpreses preparades i actuacions, així com una nova cançó. Serà una nit molt divertida. La discjòquei, però, té el cor dividit entre la seva terra i l'illa. Els clubs d'Eivissa són els millors del món, de lluny. Estim Las Vegas, però no es pot comparar amb Eivissa. A Eivissa, la gent ve per la música, per la festa, per passar una bona estona. És una illa molt especial. M'agrada molt venir-hi cada estiu. Sense dubtar-ho, va afirmar que el suport que rep dels seus seguidors és la millor inspiració. Sent la seva energia, la seva felicitat, els somriures, com s'ho passen bé, i em fa sentir molt bé. Sempre m'ha agradat Daft Punk, des que era adolescent i anava a festes quan tenia 15 anys. Sí, són una inspiració per a mi. Foreman Diamonds obrirà les seves portes cada dissabte a la nit fins a mitjans de setembre. Hola, sóc Paris Hilton i estàs veient IB3. Sóc Amnesia amb la meva festa Foreman Diamonds. Gaudeix-la.